Pablo és cec des que tenia 11 anys. El seu somni, ser psicòleg. Ara es troba ja estudiant la carrera a la Facultat de Psicologia de la Universitat de València. El so substitueix la vista. L'ordinador adaptat li permet escriure. Els apunts que imprimís en braille, estudiar. Les notes no les regalen i ell és un mes de la clase. Tienes que hincar los codos, vamos, que tienes que trabajar. El problema que se ve al no ver, pues yo lo tengo facilitado por ellos, por el material que me pueden facilitar para que pueda seguir las clases igual. La universitat té una unitat exclusiva amb 10 treballadors que atén estos estudiants i les seues necessitats i posa a la seva disposició material adaptat a qualsevol discapacitat. Estos de classe poden personalitzar en dreta i en esquerra, segons la mà i la mobilitat que tinga l'usuari. I l'alumne amb una discapacitat auditiva se connecta el bucle magnètic en les orelles i rep tota l'explicació del professor. Donen suport a alumnes i també a professors amb discapacitat. Aquest any hem atès a uns 50 professors amb diversitat funcional, des de persones que van en cadira de rodes o persones invidents que segueixen treballant a la nostra universitat. Enguany té 1.050 alumnes discapacitats presencials matriculats, la que més a tot Espanya.